penso que l'oportunitat que es dona de poder-te formar a l'empresa i alhora a l'aula i veure la relació dels conceptes que aprens a un lloc i a l'altre, penso que és molt bo i és el valor afegit d'aquest curs. Estic treballant a Monter Embotits i l'experiència professional és molt bona. La valoro molt positivament perquè estic adquirint moltes capacitats i molts coneixements que complementen la meva formació i a més adquireixo moltes hores d'experiència professional.